Bon vespre a tothom i tal com dèiem ahir, avui us portem un nou programa del que ha passat a Llançà que tancarà les dues edicions del mes de febrer, tal com està establert des de fa un temps cap aquí. Bueno, ahir deu voler dir la setmana passada. Eh? Deu... Bueno, dic ahir perquè fa pràcticament molt poc estàvem altra vegada en aquest plató presentant el programa. Ah, val. Bueno, el programa que us portem avui és un programa que té moltes vertents. Té la vertent informativa, té la vertent col·loquial, divulgativa i també una vertent divertida que ja la veureu més endavant. És un còctel que desitgem que us cautivi i que us quedeu amb ganes de tornar a veure'ns doncs, a la propera edició, que també serà d'aquí molt aviat. Tal com deia en Nan. Sí, sí, això. Que, escolta'm, som curs de feina, Nan, ja ho veus. Quan perquè se'ns toquen els dies. Quan sortim d'aquí ja hem de preparar el que ve. Exactament. Bé, ara, i com sempre, l'Èlia ja té preparat el faristol per fer-vos un concert solista, evidentment, com no pot ser d'altra manera. Bueno, no un concert d'orquestra, com hauria de ser, amb totes les nius que han passat a Llançà en el nostre poble en aquest últim tram d'aquests dies, aquests poquets dies. Sí, perquè res. Exactament. Però avui en Nan i jo estem satisfets, estem contents, sí, perquè la tenim amb afonia. Sí. Avui els vostres somnis s'han fet realitat. I a veure... Fa si temps que ho demanàveu, però me n'en sortiré, creu-me, me n'en sortiré. Nan, ni així, eh? No. Si t'has fet... No, jo he pensat avui poc que podrà venir... perquè no podran raonar. Jo vinc igual. No, jo ve, ara ve. No sé què faré, però alguna cosa faré. Nan, com sempre, tu i jo, de coristes, o sigui, de música de fons i d'acompanyament. Ja ho veus, que ni així deixo el micro. De totes maneres, tu has dit que parlaré del que ha passat aquests últims dies. No, jo avui em dedicaré a parlar del que passarà a Llançà, perquè... Bueno, faré quatre nius, encara que sempli sorprenent, perquè avui donaré més espai a la convidada que després ens acompanyarà, que m'interessa molt més el que ens ha d'explicar ella que no el que normalment explico jo. Mira si m'he tornat generosa! Ja, però... L'afonia m'ha afectat. El que tinc que dir-te, que tard o d'hora les estrelles perden la seva llum. Sí, jo cada vegada... I llavors estic la més nostra estrellada. Venjança serà terrible, com pots imaginar-te. Sí, només sí, et deixarem parlar durant la publicitat del programa. Ostres, és molt curta la publicitat, eh? Bueno, això avui és un somni. Sí. Bueno, ara en sèrio. Jo ara sí que vull començar recordant que aquesta nit, quan acabi aquest programa, quan acabi, ni abans ni després, de moment deixeu el comandament de la televisió tranquil, quan acabi el programa comença Eufòria, el programa de TV3, on la setmana passada dels 26 finalistes en van quedar 16, i avui descobrirem si el llançanenc Frederic Strand formarà part d'aquest nou programa de TV3. Hem de pensar que, si entra, serà la primera vegada que hi haurà una representació de l'Alt Empordà, amb la qual cosa avui tots a donar-li el nostre suport a en Frederic, que crec que és la tercera vegada que s'hi presenta i finalment ho ha aconseguit. O sigui que... Ostres, Frederic, des d'aquí, molta força, eh? A veure. Molta força, endavant, que tu pots, no? Tu pots. Joan, la família ha posat... Sí, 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 la família ha posat un... Bueno, un WhatsApp enllaç. O un enllaç. Molt bé. Per poder votar en cas de que... en cas d'eliminació, perquè ja sabeu com va el programa Eufòries, amb les trucades telefòniques, pots salvar la teva estrella. Exacte, no? Per número de vots, o sigui que... Doncs demanem el vot. Demanem-lo. Demanem el vot. El vot de tothom, per en Frederic. Vinga, va, endavant. Molt bé, per altra banda, ja ens podem inscriure a la cursa de la dona, que com ja sabreu, es celebra el 10 de març, en relació al Dia de la Dona. Sí que, si és com altres anys, perquè aquest any crec que serà la cinquena cursa que es fa llançar, si és com altres anys, comença a les 10:30 a la plaça Major i és un recorregut que és apte per tots els públics, o sigui, crec que tots ens podem inscriure. Sí? Recordeu que aquesta vegada ens hem d'inscriure a l'oficina de turisme, altres anys es feia a la Casa Cultura, però degut a les obres doncs, ha canviat l'ubicació i... Són 5 euros, està bé, és assequible. Sí. Si ens afanyem, podem aconseguir una samarreta, perquè normalment és edició limitada, i dir que tot allò que recapti va a l'associació Valentes i Acompanyades, o sigui que val la pena. Val la pena. Com a novetat, aquest any
que després de tantes queixes, perquè jo me n'anava al sopar de la dona i vosaltres no podíeu venir, aquest any s'ha canviat. Ah, sí? Sí. Després de la cursa hi haurà un dinar popular a la plaça Major. Ah, carai. I la colla del Ratxo ens cuinarà una fideuà. Sí que cal que tothom es porti els seus estris de cuina, però... Bueno, la fiambrera, vaja. No, el plat i el got. El plat i el got. No, no t'ho emportes a casa, Joan. No, un dinar popular. Vale, vale. És que, a veure... Ho he entès malament. Es tracta de fer una mica de tertúlia. O sigui, la forquilla, el ganivet i el plat. Tu portes això? Que quedi clar, eh? Que quedi clar. Per la fideuà no cal, eh? No. El ganivet no cal. Bueno, doncs, la fideuà. Doncs la cullera. La fideuà te la porta la colla del Ranxo, que segurament serà per llepar-se els dits, com sempre. I això sí que... posa que les inscripcions són 5 euros si vols anar a dinar. És a l'Ajuntament de Llançà, però això ho posa en stand-by, no sé que ho canvin, perquè com que sí. Per la cursa és a l'oficina de turisme, que poder per agilitzar la feina ho facin tot allà mateix. Sí. Doncs ja ho sabeu, després de la cursa ens agafem tots de les mans i ens anem a dinar. Ui, tant. Maco, no? Home. Home, ja que volem, doncs, igualtat, doncs, igualtat per tot, no? Ah, sí, perquè, sí, sí. Bueno, sí. Però aquí cap plató no n'hi ha d'igualtat fins ara, eh? Jo crec que sí, eh? Jo us dono moltes oportunitats. Jo crec que no, però bueno. Si no els aprofiteu. Però les oportunitats te'ls agafes, no te'ls adonen. Hem de dir que per, si voleu anar a dinar, sí, fins clar. Al 6 de març teniu temps d'apuntar-vos. Volem... No us adormiu. No, volem samarreta. Volem, que és molt xula aquest any. Volem samarreta. Cada any, eh? Però... I fideuà. Doncs ja ho sabeu, paga. Paga, participa, no, col·labora. Ja t'ho pagarem. Amb l'associació Valentes i Acompanyades. I tant. I vinga, va. Ens anem a dinar. Ostres, i serà. Molt bé. I llavors, com que ja queda poc per les vacances de Setmana Santa, l'àrea de joventut de l'Ajuntament, en col·laboració amb diferents entitats i associacions, estan organitzant la Setmana Jove. Aprofitant que aquests dies no tenen ni classe ni institut, doncs es posa a disposició de la mainada una sèrie d'activitats, sortides o xerrades perquè ells ho aprofitin i així es comença durant, crec que és del 23 de març fins al final, de Setmana Santa. El 31 em sembla que és l'últim dia. L'últim dia de Setmana Santa. Ja si us informeu més bé, perquè esteu els dos. És que jo, clar, amb la família... Em sembla que no sé què... He perdut, Jo ho he reafirmat. Val. El 31. Bueno, perquè tu hi tens part. Ara en parlem d'això. Part. La setmana, el dissabte 23, comença amb una jornada intensiva de realitat virtual i màquines arcade. Bueno, coses d'aquestes seves. Ja. Com diria la meva filla Júlia, tu no ho entendries. És això que es passen moltes hores davant una màquina i bueno, fan feina. Jo no sé de què va, prefereixo anar a caminar, però vaja, tothom el que li agrada. El dimarts 26 hi ha la sortida de PortAventura. De totes les activitats d'aquesta Setmana Jove, aquesta és l'única que s'ha de pagar, però tot i així crec que surt bastant econòmica, perquè els menors de 18 anys crec que paguen uns 50 euros, però clar, inclou el bus, viatge, monitors, entrada i dinar. O sigui que molt bé, i crec que els de majors de 18 anys són 60 euros, però vaja, val la pena. Sí, home, sortir cap a tot el dia a PortAventura. Sortir divertit, home. Divendres a la nit, la Festa Jove, que com ja s'ha fet altres vegades, es fa a la Salanca, que està molt bé. Sí. Jo m'hauré de sacrificar i anar-hi una estona, perquè la barra del bar doncs, és a càrrec de l'Associació de Comerciants i jo ja m'he ofert per anar-hi a donar un cop de mà. No, evident, evident. De darrere la barra o davant? Això ja no ho sé. Això ja... O aquests llocs. No m'he implicat tant. Jo hi aniré. Jo també. Si veig que hi ha molta gent a darrere, em posaré davant. O sigui, no hi ha problema. I llavors, l'últim cap de setmana, després el dissabte i el diumenge, dissabte a la tarda, perquè també els hem de deixar dormir, perquè si la festa és divendres, dissabte a la tarda hi ha el torneig de futbol sala i el diumenge al dematí, que això... Això ens toca a nosaltres. Exacte. La matinal de 3x3 de bàsquet, que sempre té molt d'èxit. Sempre. Hi ha molta gent que s'hi apunta. I... Home, sí, a vegades he hagut de dir que no, perquè sí. Clar, la pista és la que és, no? De totes formes, fas bé de dir-ho, Nan, perquè no us en refieu d'apuntar-vos a última hora. Exacte. Sí, clar, no, després m'han de dir que no, però la pista... La gent sempre tenim temps d'apuntar-nos, no, en aquest cas no, perquè és limitat. Això sí que és limitat quan hi ha un nombre d'equips que apuntats llavors hem de tancar. I sap molt greu, a mi em sap molt greu
sempre tenir que dir que no a les iniciatives de la gent jove que volen participar, volen jugar, i els has de dir que no. Hi ha gent que ho entén, hi ha gent que no ho entén tant. Però bueno, tenim una pista limitada i tenim un horari limitat. Per tant, el que entri aquí dintre... Exacte. I ja està. Apunteu-se, perquè si no recordo malament, teniu temps fins al 20... una setmana abans sí, de la data. O sigui, crec que és el 19 de març. Sí, són el 19, 20, 19 de març, teniu temps d'apuntar-vos. O sigui, que queden dies, però no, bueno, no us en refieu. Ja els hi hem donat feina per dilluns. Ara, al cap de setmana, no? Però dilluns agafeu i aneu-vos apuntant a tot. A la cursa de la dona, al dinar, a la setmana jove. Sapigueu que podeu fer equips mixtes, eh? Nosaltres ens hem apuntat. Sí. Tots tres. Jo... En la categoria infantil. Sí, perquè jo seré l'expectació del matinal aquest. Doncs jo, com que ja he fet la feina... Ja sé la feina. Sí, perquè prefereixo que ara donem pas a la convidada, que ens, que ens ha d'explicar doncs, coses superinteressants, i llavors ho deixaria aquí. Doncs presenta la convidada, què et sembla? Doncs vinga, després, va. Després li direm si vol venir, perquè igual t'has sentit, igual ja ha marxat, eh? Perquè, escolta'm, bueno, avui quan parlarem, només parles tu... Avui parlarem amb la Maise Conill, que ja fa 27 anys que està establerta a Llançà, i sempre ja ha vingut altres vegades aquí a plató amb nosaltres, perquè és una persona superinquieta i ha participat en tot tipus d'activitats que s'han fet al poble, ja sigui amb Unió Excursionista o amb Colliga, i ara ve a presentar un projecte que doncs, ha creat ella i que estaria molt bé que ens l'expliqués. Doncs fem entrar la Maise. Vinga, va. Endavant, Maise. A Photocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més innovadors del sector i sempre ho fem amb un somriure. Photocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. Vols perdre't enmig de la natura? Ubica't. Vols viure l'art i la cultura? Ubica't. Vols conèixer la nostra història? Ubica't. Ubica't de manera fàcil, ràpida i des d'on tu vulguis. A ubi.cat trobaràs els racons més màgics de la nostra comarca. Gaudeix i descobreix l'Alt Empordà. ubi.cat. Doncs tenim la Maise ja sentada entre nosaltres. Sí que jo abans he dit que eres una persona molt inquieta i les proves ho avalen perquè un dels teus somnis va ser estudiar podologia, així ho vas fer, i ara has presentat un treball de recerca en el que expliques una mica la relació del càncer amb la salut dels nostres peus. I és una cosa que a vegades no se li ha donat importància, sí que se li dona molta importància a la imatge i a l'estètica amb gent que està tinguent un procés de quimio, però els peus realment també és un dels grans afectats, no? I en aquest projecte que tu presentes parles d'això. Efectivament. Bona tarda a tothom. Hola, Maise. Bona tarda, Maise. Bona tarda. Efectivament, em va sorgir la idea, perquè com has dit abans, sempre he estat molt vinculada amb el tema de càncer, oncolliga, temes voluntariats, i vaig pensar que des del meu punt professional, com podia ajudar aquesta gent? Perquè el que tenim que fer és millorar la qualitat de vida del malalt de càncer. Llavors vaig pensar, tenim a la consulta diària, me trobo moltes alteracions ungueals de les ungles que venen a preguntar. I vaig dir, doncs, jo crec que aquí hi ha un buit que es tindria que omplir per aquest tipus de gent. Perquè se sap que totes les persones que tenen tractament de quimioteràpia tenen alteracions als peus. Quan parlem dels peus, són les ungles, i també el peu en general,
què li pot passar a les ungles? Poden caure, pot canviar el color, hi ha infeccions, i després el que és tot el peu també ens trobem doncs, amb una falta de sensibilitat, un hormigueig, parlen molt de tindre la planta com un suro. Clar, això els incomoda molt i n'hi ha poca informació. Perquè quan, clar, quan una persona s'entera que té aquesta malaltia, sí, inicia un procés d'aquest tipus, clar, són moltes coses. I potser el tema de peus és el que menys importància se li dona. Però un cop ja li passen moltes coses i a sobre es troben amb problemes als peus, ja dius, bueno, què passa aquí, no? I llavors... Però jo crec que els peus també, Maise, és on et marca més quan hi ha un problema, una malaltia, perquè jo he vist amb malalts que encara no se'ls ha detectat, sí que a vegades no et sents igual de bé, però en les ungles són com un indicador, sí, de que alguna cosa no està funcionant, és així? Però en general amb moltes malalties, no només amb el càncer. Vull dir, n'hi ha malalties de tiroides, n'hi ha la diabetis, temes pulmonars, que totes aquestes malalties poden generar alteracions a les ungles dels peus. De totes maneres, encara que no sigui que sí, un problema oncològic, els peus ja de per si molesten molt. Molesten molt. Si tu no estàs, no, bueno, si no tens els peus en condicions, sí, realment... És que és la base de tot, sí, sí, i és el que ens aguanta des de que comencem a caminar. I jo crec que és la impressió de que com estan allà baix, doncs la gent no li donem la importància que té perquè estan allà baix, però a la que tens qualsevol cosa et dones compte que qualsevol problema de peus pot pujar cap a dalt. A vegades tens un problema de genolls i és pels peus, a vegades la cadera, l'esquena, i tot és una conseqüència d'una mala trepitjada. Jo crec que en tots aquests malalts de càncer el que els hi passa també una mica és que quan entren a fer els tractaments de quimio, el seu cos té una transformació, bueno, i el tindre la química aquesta que entra, tenen a vegades tant de malestar que els, i són tan ben tractats, perquè això s'ha de dir, que normalment tota la secció oncològica de l'hospital els animen i els atracten, llavors tens molta, et fa molta cosa tindre que molestar i dir, per exemple, m'ha sortit això al peu, sí, no? A vegades no, sí, és cosa... Sí. Que n'hi ha coses que, és el que diem, que donen més importància, sí, a unes altres coses que això mateix. Però quan estàs ficat en aquest procés, li dones molt d'alívio. Jo ara m'he donat compte, Jo ara actualment estic fent el treball, que no ho he comentat, a l'Hospital Oncològic de l'Hospital de Figueres. I el treball consisteix, perquè clar, jo el que era important saber eren les necessitats d'aquestes persones. Exacte. Com ho puc saber? Pues preguntar-li amb ells. És el més fàcil, no? Llavors vaig presentar aquest projecte a l'Institut de Recerca Glòria Compte, dintre de la Fundació Salut Empordà, i bueno, va tindre un procés fa més d'un any que ho vaig presentar, té que passar per comissions i tot això. Bueno, la burocràcia, no? Exactament. La idea va interessar i, bueno, i al final me'l van acceptar. I llavors el que jo que faig és un qüestionari amb unes preguntes. Allà in situ no miro peus, si me diuen alguna cosa miro i faig fotografia pel tema de la recerca. Però bàsicament a l'estudi són unes preguntes per saber les molèsties que tenen i les necessitats, i llavors és la forma de saber ben bé el que ells necessiten. Una cosa, Maise, dintre d'aquesta recerca que estàs fent, mira, t'ho faig diferent la pregunta, la reflexologia... està dintre l'àmbit d'aquesta recerca o la recerca està dintre l'àmbit de la reflexologia? Te refereixes al que és la reflexologia podal? Reflexologia de podal, sí. No entra en cap àmbit. No entra en cap àmbit, això. No, perquè és un tema totalment diferent, sí, no? Sí, perquè és un tema que no és dintre de la medicina ni la sanitat. Seria un tema més que va molt bé, la reflexologia podal, molt. I relaxa molt, i sabem que a la planta del peu tenim tots els punts del cos. Correcte. I també pots ajudar molt, però és una cosa és totalment... Una diferent. No té res... No, amb aquest tema no ho toquem per res. Vale. Perquè ara que estàs treballant moltíssim com a podòloga, s'ha de dir, que no para, a part de tindre consulta privada, crec que també visites a la Clínica Santa Creu. Allà has pogut aplicar aquest treball de recerca? Hem començat. Des de la Clínica Santa Creu s'ha creat el nou servei de podologia oncològica. I és allà on es poden adreçar les persones que tinguin la necessitat i s'està començant a treballar amb elles. Home, realment, amb els problemes que té la gent
que està malalta de càncer, si els podem ajudar amb alguna cosa. Exacte. Encara que sigui començar pels peus. Sí, sí, i ara m'he donat compte que quan vaig començar a fer el projecte vaig dir, me feia una mica de dir, vas allà, la gent estan sentades al silló, estan fent el seu tractament, n'hi ha gent que està molt relaxada, gent que escolta música, gent que mira pel·lícules, i jo vaig dir, i jo aniré allà i com si molestés, m'entens? I al contrari, m'ho estan agafant superbé, m'estan dient que gràcies, que hi hagi gent que es preocupa per aquests punts, i vaig preguntant, quan vas començar el tractament, algú et va dir que tindries alteracions als peus? I molta gent em diu que no. I clar, això també és el que volem enfocar una mica, no? Que quan aquest projecte estigui fet, que segurament l'Institut de Recerca me'l publicarà i es presentarà, amb això el que volem fer és que ja la gent des del principi sàpiga que pot tindre alteracions, quin tipus d'alteracions i com podem ajudar-les i tractar-ho. Això et volia dir perquè quan comences les sessions de quimio normalment et parlen de vòmits, pèrdua del cabell, però no t'expliquen què et pot passar a les ungles, que els pots arribar a perdre. Exacte. Tant les mans com els peus, eh? Com es pot prevenir això? Difícil. És difícil. La prevenció és difícil. Perquè aquí el problema és la medicació. Els fàrmacs que et fiquen al cos, que fan que... El fàrmac, la quimioteràpia, són uns fàrmacs que el que fan és atacar a les cèl·lules de càncer, que són cèl·lules que es reprodueixen molt ràpidament, llavors el que fan és evitar aquesta reproducció. Què ens passa, per exemple, les ungles? Tenim la matriu, que està aquí sota de l'ungla, que és on es reprodueixen totes les cèl·lules. Aquestes cèl·lules són de ràpida reproducció. Llavors, quan el fàrmac entra al cos, com no sap diferenciar una cèl·lula bona d'una cèl·lula dolenta, diu, ui, aquestes se reprodueixen ràpid, ataquem. Exacte. I aquí ve l'afectació. I llavors, clar, això és molt difícil de controlar. El que sí podem donar consells, forma de tallar les ungles, la hidratació, el tipus de sabó, vull dir, podem donar molts consells i, bueno, hi ha alguns casos, sí, clar, si aquesta ungla salta, vull dir, es pot fer tractament i jo puc, bueno, dintre de la consulta es pot aliviar. Perquè en altres ocasions també hem parlat de que l'alimentació també és superimportant quan fas un tractament de quimio o d'oncològic. En el tema de les ungles, pot ajudar en algun tipus d'alimentació o no? No té res, això no és per una bona alimentació ens ajuda a tot. Tot, sí. Això està clar. Vull dir que si es porta, sí que és veritat que n'hi ha uns aliments que poden portar coses que ens beneficin una mica més. Però no és allò que diguis, si menjo una cosa en concret no em passarà. No. Perquè hi ha unes pautes generals del què li passa, la transformació que pateix el peu en cada pacient, no està establert. Tot és diferent. Tot és diferent. Cada pacient. Depèn del pacient, depèn del tipus de càncer, depèn del tipus, per tant, de medicació, vull dir, tot és diferent. N'hi ha pacients que potser li surt a la segona sessió, n'hi ha gent que no li surt fins al final, sí. Gent que li surt a la meitat, vull dir, m'he trobat estar allà fent les entrevistes o els qüestionaris a les persones i dir, no, mai, si no tinc cap problema, tot molt bé, vale, perfecte. I potser estan a l'última sessió i m'han trucat dient, escolta, que m'ha saltat l'ungla. Vull dir que cada cas és diferent i és el que és fer l'estudi i per poder valorar com pot anar i ajudar. Que bàsicament és millorar la qualitat de vida. Jo crec que aquest tipus de malalt necessita una assistència multidisciplinària, que durant el procés de la malaltia, en qualsevol alteració que tingui, puguin acudir a un especialista, i en aquest cas dels peus és una cosa que no estava molt, molt tractada. Ens va sorprendre, sí. Va sorprendre al veure l'entrevista i que aquesta noia la coneixem. I tot va ser, el de l'entrevista, que no us ho he comentat, tot va ser perquè jo quan vaig començar aquest projecte, fa un any, em vaig presentar una beca a les jornades científiques de la Fundació Salut Empordà. I no vaig guanyar la beca. Llavors em van trucar des de l'institut i em van dir, mira, Maise, no has guanyat la beca, però si vols, ens agradaria que fes aquest projecte, ens interessa, però sense cap tipus d'ajuda econòmica. I jo vaig dir, cap problema, jo vull fer-lo, jo tenia interès. Molt bé. Què ha passat? Doncs que porto uns mesos fent-ho i també tinc que mencionar, per supost, a la Fundació de Roses contra el Càncer,
que van anar a l'hospital a preguntar a veure si es feia algun tipus de recerca, alguna cosa, i els van ensenyar el meu projecte. I van dir, perfecte. I ells, ara la Fundació de Roses contra el Càncer, ens ha fet una subvenció econòmica per aquest projecte, que és molt d'agrair. Home, i tant. Moltes gràcies. Perquè sí. Jo tinc un dubte només. Un dubte tens? Sí, perquè en la reconstrucció del pit o quan et cau el cabell, doncs posar perruca, que ja, ara ja són les perruques són amb cabell natural, fantàstiques. No es nota res, però en el tractament dels peus, o sigui, a la reconstrucció del pit, el temps t'ho marca, i el del cabell també, el de arreglar els peus, clar, si cada pacient és diferent, serà, no? És difícil? És difícil. I les ungles tenen una altra cosa curiosa. És que l'ungla és molt petiteta, sí. I no li donem importància, però... Dóna molt malestar. Sí, i dóna molt de sí. Dóna sí. Molt malestar i dóna molt de sí. Llavors, què tenim que fer? La ungla és molt lenta de creixement. Una ungla del peu, si la perdem perquè fem una excursió, una caminada i es perd, pot trigar quasi un any a recuperar aquesta ungla, perquè és de lent creixement. Què passa? Amb el tractament, si aquesta ungla es fa malbé, és molt lent també. I es pot passar un any o pot passar més. N'hi ha persones que al final normalitzen i la ungla queda perfecta, i n'hi ha gent que li costa anys i sempre n'hi ha una miqueta de... perquè és com si la matriu ja quedés una mica afectada i no torna a la normalitat. Jo vull perdó. Que amb un tant per cent molt elevat, després torna a la normalitat. Sí. Jo vull fer al·lusió a una frase que vas escriure, i com molt bé dius, és una frase del Leonardo da Vinci, que diu, el peu humà és una obra mestra d'enginyeria i una obra d'art. Exacte. Per tant, això justifica aquest estudi, aquest estudi tan intensiu que fas tu dels peus, no? Sí. Per aliviar i perquè la gent també se'n doni compte de lo important que són mantenir uns peus ben arreglats, per dir-ho d'alguna manera, sí, no? Que... independentment del tema oncològic. Vull dir... Si no, a nivell general, és important. Bueno, jo crec que és important escoltar el nostre cos, perquè aquí, per exemple, quan vam presentar el llibre d'en Manel Menéndez, La boca, la gran desconocida, no? Sí, que és també, veritat. Molts problemes dels que tenim venen de la boca, en aquest cas també, a vegades no ens mirem bastant els peus, perquè els peus tothom els troba lletjos, i no se'ls mira, tothom. I a vegades t'indica que alguna cosa no funciona, sí. Llavors a vegades ens hem d'escoltar una mica i mirar-nos una mica. És la frase més típica de la consulta, quan inclús a la gent li s'agreu hasta treure els mitjons i me demanen estar perdó. Perdona, és que els peus és que són tan lletjos, tothom. I dic, no, el peu no és lleig, també és maco, és una part més del cos. En tot cas, a Leonardo da Vinci els dignifica, I tant, i tant, frase, i tant, sí. I tant, perquè a més, vull dir, quan mor, és que no pensem, la quantitat d'ossos que tenim, lligaments, tendons, camines per muntanya i el peu té que fer una palanca per anar a la muntanya, camines per terra pla, vas d'una manera, fas saltes un escaló, vull dir, és que el peu s'adapta a tots els terrenys. És com jo, m'adapto a ells. Exacte, lo mismo. Que en tinc un tip. I ara, mai sé que jo he vist la teva evolució, que vas arribar a llançar amb la teva consulta de massatges, amb la il·lusió de fer podologia, que ja ho has fet, has presentat aquest projecte que ja feia temps que tenies en ment. Ara què? Perquè fas sabors naturals? També, per ajudar on colliga, Ja ho sé, ho sé. El projecte va sortir també d'aquí, i, bueno, de moment ara el que les tinc ganes... Sí, ara estic ja una mica saturada, no? I ara el que vull és acabar el projecte. M'interessa tindre una mostra gran de persones per poder valorar més totes les alteracions. I llavors, bueno, un cop s'acabi el projecte, es publiqui, el tindré que presentar, suposo, a diferents jornades científiques o mèdiques. I, bueno, a veure on anem. Jo crec que a bon port, perquè la idea és molt bona, i jo crec que pots ajudar molta gent, llavors crec que estarà ben acceptada. Que és el que volem, és que va ser la idea principal, saber la necessitat i poder ajudar-los. Jo, nois, m'agradaria molt seguir escoltant a la Maise, m'encantaria, però el temps de la tele és limitat i em sembla que ho tindrem que deixar-ho aquí.
Bé, agrair-te dues coses en primer lloc, haver estar aquí amb nosaltres, haver-nos dedicat aquest temps, que no en tens gaire, per tant, és d'agrair. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en mi i en aquest projecte i exacte, poder fer una mica de divulgació. Exacte. I que la gent ho conegui. Correcte. Maite, ai, Maise, moltes gràcies i bueno, fins a la propera, perquè sí, segurament... Home, si és que no para. Un altre dia et tornarem a demanar que ens tornis a acompanyar per explicar més coses. Eh? Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Maise. I nosaltres anem un moment a publicitat i tornem de seguida. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més innovadors del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. Vols perdre't enmig de la natura? Ubica't. Vols viure l'art i la cultura? Ubica't. Vols conèixer la nostra història? Ubica't. Ubica't de manera fàcil, ràpida i des d'on tu vulguis. A ubi.cat trobaràs els racons més màgics de la nostra comarca. Gaudeix i descobreix l'Alt Empordà. ubi.cat. Bé, amics, doncs tornem de publicitat i ho fem amb una presentació d'un llibre d'un nostre amic molt, molt estimat, l'Octavi Dalmau, que es presenta un llibre sobre el metge de Vila-sacra. Es va presentar el 16 de febrer a la Casa Marli de Llançà i vam estar-hi, vam estar parlant amb ell. Estava molt content perquè aquesta obra se li ha, bueno, s'ha fet ja molt popular, no? entre els sis llibres que ha escrit. Ha creat una saga, ha creat una saga, no? Sí, sí. I bé, el vàrem entrevistar, ara tot seguit veureu l'entrevista a l'Octavi Dalmau. Aquest llibre el va presentar l'Alfons Romero i la Sílvia Barris. Doncs vinga, endavant vídeo. Avui hem vingut a la presentació d'un nou llibre de l'Octavi Dalmau, el metge de Vila-sacra, és un escriptor de novel·la negra, figuerenc, però que ja té moltes arrels aquí a Llançà i crec que ha sigut una de les raons per la qual has posat en la teva nova editorial Cap de Ras. Cap Ras. Sí, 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 evidentment. He viscut ja més anys a Llançà que no pas a Figueres on vaig néixer. O sigui que... jo em considero llançanenc, ja ho veurem. Llavors, ja et podria, com que ets un pou de sorpreses, ja no només tenim un nou capítol del personatge del Caporal Molins, sinó que estrenes com a escriptor de conte i una nova editorial. El perquè de la nova editorial? Bé, ho he explicat a la presentació. Jo fins ara feia els llibres doncs, amb autoedició, i així i no m'acabava d'agradar com quedava. No acabava de tenir el domini de poder dir doncs, jo vull que tinguin aquest aspecte o aquest format o el que sigui, no? Perquè allò doncs, bueno, té unes regles molt determinades, no te les pots saltar ni amb mides ni amb res. No? Per tant, doncs, a més tenia ganes doncs, de poder publicar i distribuir
a les llibreries perquè n'estava tip de córrer amb un llibre aquí, un llibre allà, un llibre collà, no? I, bueno, vaig decidir fer-ho així. Sí, crec que és obra teva, ja no tan sols el text, sinó també l'edició, la portada... Les... No. Ah, jo això busco qui m'ho pugui fer. Però tenies l'idea molt marcada de com volies tu la portada? Sí, això sí, això sí. I la textura, no? Tot això crec que és molt important en un llibre i no estava gens satisfet amb el que havia fet fins ara. I explica'ns una mica aquesta nova... Ah, sí. D'escriptor de contes, que aquesta no la coneixíem. No, ni jo tampoc. Sí, perquè un dia el meu fill em va dir, escolta, papa, ja està bé escriure llibres, per què no escrius contes perquè tens dos nens, un net i una neta, i vaig veure amb la pistola al pit i vaig dir, bueno, pues vale, pues escriuré contes, no? I realment aquest conte és, o sigui, una vegada vaig entrar aquí, és una manera de veure les rondalles populars, però, diguéssim, amb un llenguatge o amb un format més actualitzat, no? Clar, si de reculls de rondalles n'hi ha molts i bons, i fa temps que potser no s'han republicat, però, clar, et trobes reis, reines, prínceps, princeses, tot això. I jo sóc republicà i laic, i per tant ni capellans, ni bisbes, ni reis, ni reines. Ho has tingut complicat, sí. Sí, però, bueno, jo crec que me n'he sortit bé, i amb els que vindran, doncs, també. Aquests contes infantils tenen una missió, doncs, que és donar idees en els nens del que està bé, el que no està bé, les conseqüències dels actes, no? Bueno, jo pretenc això, no... Són una mica pedagògics. Ho intento. Perquè, clar, ja tenim clar que has escrit aquests llibres sota amenaces, llibres de conte, llavors sí. T'has sentit molt pressionat per la crítica dels teus nets? Com no, han, no, no, com han acceptat? Els meus nets estan encantats, sí? De la vida. Has tingut bona crítica? Sí, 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 sí. Llavors... Bueno, de fet, en el nen, ja n'hi vaig fer un, que no vaig publicar, però que publicaré, que era el de títol en Jan, la Guilla i la Bruixa, i ell era el protagonista principal. Ell es diu Jan. I aquest, doncs, era Palamar. Bueno, i els següents, doncs, els tornaré a repetir les dedicatòries, no? Perquè només tinc dos nets, no? Bueno, jo tinc filles, que si necessites nens, jo te'ls deixo. Inspiració. Llavors, del Caporal Molins, que ja hem seguit la seva saga i ens té tots enganxats perquè expliques d'una manera, doncs, molt, molt propera la manera que vivia la gent en l'època de la postguerra. D'aquest llibre de Vila-sacra ens hauries d'explicar alguna cosa que ens interessés per enganxar-nos, sense fer spoiler. Ja, en aquest llibre tracto un tema que crec que és molt important i que potser no n'hem parlat prou a la presentació, que és la posició de la dona, doncs, en aquest temps. En aquest llibre es parla d'una societat de dones que a més, amb una, podríem dir, secta que realment va existir, existeix encara, tinc el registre de les religions a Espanya del Ministeri de l'Interior i això que explico existeix encara avui, però que aquestes dones tenen uns valors diferents de la cultura cristiana, no? I aquest tema em va interessar molt i bueno, heu de llegir el llibre per veure com va i quins són aquests valors que aquestes dones... Sí, això et volia dir, en el llibre tractes molt de l'empoderament de la dona, sí. Un tema molt actual, però sí. Sí que és veritat que en tots els teus llibres la figura de la dona hi és molt present, tot i ser una època en què
normalment manaven els homes, no? Era bastant masclista. A casa meva no. Bueno, sí, clar. Sort. Sí, perquè la meva mare era d'armes tomar i si una cosa no li anava bé, no li anava bé. I... Però tu saps que en sí, quasi totes les sí, institucions sí. Era molt difícil trobar la dona era menys tinguda, sí. Exacte. Sí, està clar. Però en els teus llibres això no ha passat. Bueno, procuro que no passi. Així m'agrada. No, perquè jo no ho veig així, jo ho veig diferent. Doncs per això, seria un dels temes claus potser del metge de Vila-sacra, l'empoderament de la dona, no? Sí, jo crec que sí. Llavors, per aquí us recomanem que compreu el llibre i ja que hi aneu podeu comprar el conte, que sí, és la novetat de la temporada, perquè el Caporal Molins ja el coneixem. Ara ens toca conèixer l'Octavi Dalmau com a escriptor de contes. Bueno, ja dic, en el fons són reactualitzacions de rondalles populars, perquè, clar, si ara agafem els contes dels germans Grimm o de Andersen o de qualsevol d'aquests grans contistes, el conte en si està bé, el que no està bé pels nens és el llenguatge en què està escrit, i algunes coses, per exemple, els germans Grimm són extremadament violents, no? Sí. Sí. Doncs, bueno, clar, això no, ara no pot ser, i s'ha d'adaptar i procurar que els crios i els nens i nenes d'avui doncs ho vegin bé. La veritat és que la història l'entens millor si te l'expliquen bé, o sigui que... Sí. Per això recomanem que compreu aquests dos llibres que l'Octavi Dalmau doncs, ha posat a la nostra disposició i et donem les gràcies per aquests minuts que has passat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Bueno, i esperem que venguis molt. A veure. Doncs, com ja hem vist, en l'Octavi Dalmau sempre ens sorprèn, sobretot amb la creació d'aquesta nova editorial que ell mateix ha creat, perquè no estava gaire content de com li anava amb Amazon, i entre l'editorial i el conte, la veritat, és un poc de sorpresa. Ens va sorprendre a tots, perquè no, jo no li veia el perfil de fer contes per la mainada. I sí, sí, escolta'm, home, bueno, ell, l'autor de novel·la negra, de sobte... Sí, sí, a més, home, ara té els dos nets... Té els dos nets, i això va dir que era això el que l'havia inspirat. L'han entendrit una mica. Són els crítics. Sí que hem de dir que en la presentació hi havia la llibreria Gros, d'en Josep Maria, perquè allà hi trobarem la distribució, perquè sí que amb Amazon, els altres llibres estan a l'Amazon, diu que ara la distribució s'ho ha d'estudiar, però sí que és veritat que sempre els seus llibres els hem pogut trobar a les llibreries de Llançà sense cap problema, eh? O sigui que si algú està interessat, ja ho sap, ja el tenen a la seva disposició. Perfecte. I jo he de dir que aquesta afonia, que no n'he volgut parlar fins ara perquè és el final del programa, és degut a que ara ho veurem, vam fer una excursió i aquí els meus companys, que m'estimen el que no està escrit, van decidir escollir el dia que va ploure a Llançà, saps? Perquè vau voler que agafés fred. Ara parlem-ne d'això. No, parlem-ne, ara que tenim un moment. Va ser el tercer aniversari de la sequera, precisament feia 3 anys que no plovia, que això ja es diu en el vídeo, i vam anar a escollir el dia que va ploure. Amb la qual... 4 gotes. Passa que la nena és delicada. No, la nena no. Que vau estar allà fent el ball aquell de la pluja, invocant la pluja el dia abans. Ja ho sé, ja m'ha arribat. I ho vau aconseguir i així estic. Sort que van trobar un sopluig i no va passar res, però si no... Bueno, va passar el que veieu. Exacte, ara ho veurem. El que sentiu. Ara ho veurem. Però tot i així, nan, no ha parat de xerrar, eh? O sigui que... Jo tenc forces. No queixis. Encara s'ha sortit amb la seva. Encara s'ha sortit amb la seva. Tan contents. Hi ha hagut un moment que he pensat, no podrà ser. Però tan contents que estàvem, com venien, dèiem, avui és la nostra, i no. Jo estava preparat, i te portava 2 o 3 fulls. Però no, i no... No hi ha res a fer, no hi ha res a fer. D'aquí 3 anys en tornarem a parlar. Bé, doncs, bueno, escolteu, hi ha un reportatge, això és veritat, sí, és un això, reportatge sí, que vàrem fer, tots tres vam fer una part del camí de la Pedra Seca, que realment és una verdadera meravella.
Vull dir, ho recomanem. Hi ha un fullet a l'Ajuntament, no a l'Ajuntament, a l'Oficina de Turisme, en el qual hi ha tot el circuit, que es pot fer perfectament, s'ha d'anar una mica equipat. Sí, però pots fer sol. Pots fer, sí. Una família o una persona sola el pot fer, perquè està molt ben indicat, el camí està en perfectes condicions. I tant. Molt ben senyalitzat. Sí, jo crec que, bueno, que és una cosa més d'aquells tresors que tenim amagats a Llançà, que val la pena descobrir. Val la pena, i tant. I que està super a prop. I el munt, i de repens sembla que no siguis a Llançà, no, està molt bé. Plena natura, que això és el més important, respirar plena natura. Jo recomano més no sol, sinó fer-ho acompanyat, que és més divertit. Home, sí, acompanyat sempre és més... I si tens algun percans... A mi no em busqueu, perquè ja l'he fet. Tens ajuda. Bé, doncs, és en sèrio, us dic de veritat que el vàrem fer. Sí, sí. I ara us ho demostrarem amb un reportatge que vàrem gravar i que us el passem a continuació. Bé, esperem que us ho passeu molt bé, com nosaltres vàrem passar bé, vàrem fer un bon esmorzar. Això sí, perquè si no jo no em mou, ja t'ho dic ara. Però no diem res més, perquè si no faríem espòiler, O sigui, val més que... Que ho mirin. I, bueno, escolteu, ens emplacem al proper programa, que serà d'aquí pocs dies. Jo me'n vaig a fer infusions de farigola i llimona, que em convé. Sí. Avui a la nit ja me n'ha portat, perquè... I també si estessis calladet unes hores, tampoc estaria malament. No ho contemplo. No sé. Ho dic mirant per la teva salut. Sí, home, ja ho sé. No per res més. Ja ho sé. Sí, ho fem perquè... Exacte, ho fem perquè exacte. Sí, ja ens comencem a conèixer aquí tots, ja. Ens despedim? Vinga, va. Ens acomiadem? Vinga, va. Adéu-siau a tothom i fins aviat. Adéu-siau. Adéu. I gotta tell you something I could do. L'equip del Què ha passat Llançà ens trobem a l'oficina de turisme de Llançà, que seria el punt de trobada i el punt de sortida de la ruta de la Pedra Seca, que moltes vegades us n'hem parlat. Avui hem decidit fer-la. Aquí part de l'equip, el director és a darrere, i llavors ens aventurem a començar aquesta ruta. I tot i que ara de moment fa sol, no sé si el temps ens aguantarà. Sí que intentarem anar a tots els que sigui possible. Avui no crec, No sé, voluntat n'hi ha. No sé si arribarem a tots, però sí que doncs, a l'oficina hi trobareu tots els tríptics i tots els mapes que necessiteu. I ara comencem a fer aquesta ruta. Vinga, acompanyeu-nos. Va, endavant. Va. Som-hi. In the beginning, I just didn't know that you're an enemy I held too close. Now I know, 'cause you did everything to prove me wrong. You were not the guy I thought. Now I'm beating you at your own. Yeah. If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest girl alive, alive. And if you were me, you would do the same. Man, I really love to play. I després aquí es toca en Joan. Sí, esclar, perquè devien ser la manera de separar. No, de manera de poder treballar, més tranquils, saps? Treballaven, feien feixes, i allà hi plantaven vinya o olivera. Sobretot en aquestes nostres contrades era això. Mira allà quina una de més bonica que n'hi ha. La veus allà? Ah, sí. Mira, director. Ui. Aquesta d'aquí és preciosa. Home, és que aguantar aquestes terres amb pastures... Pensava que em deies aguantar aquí aquesta companya. No, aguantar la companya no, ja m'agrada, pobra.
Escolta'm. Jo, saps què m'estic fixant, director? Que ell està buscant molts racons, no sé si per amagar cadàvers com el meu. Jo, no sé, estic veient molt d'interès, més que la ruta arquitectònica en aquesta. En el fons t'estimo, en el fons. Sí, sí. Molt, eh? Molt, sí. En el fons. Doncs, això... El director no diu res, no, això vol dir que... Aquí és el rec d'en Joan Valls. No, ja ha de tenir nom, però veus... I per què d'en Joan Valls? Escolta, té un pavelló, ell, eh? Escolta, poder compartir vida una mica. Ah, això, vale, gràcies. No, dame algo, dame algo. Ara, som-hi. Doncs aquí hi ha les diferents indicacions, per si algú vol fer. Vull dir, hi ha... Sí, sí, clar, hi ha diferents indicacions perquè la gent no es perdi. Cuidado, nen. Cap allà al Mas d'en Gifre, la roca, el Coll de Miralles i cap a Sant Pere de Roda. La veritat és que en l'oficina de turisme trobareu un tríptic així, on hi ha especificat les diferents rutes en diferents idiomes i és el que us indica, no? Que al llarg de tot el camí us ireu trobant diferents indicacions perquè sapigueu en quin punt us trobeu i quines edificacions podeu trobar. Sí, sí, ja. El que passa que la gent quan venia a treballar a les vinyes s'hi quedava 2 o 3 dies, no? No, aleshores tenien de tenir un supluig, doncs pas com ara, que no fa mai mal temps. No. Bueno, perquè estava buscant les línies, aquestes indicacions de color groc, a terra, que t'indica cap on has d'anar, director. I jo les coses les faig ben fetes. Ja estem derrotats. Mare meva. La veritat és que és una passada. Vaig a veure Skycap, si un sofà o com amoblar-ho, això. Era cobert. Normalment aquestes barraques, les que es conserven les parets, però els sostres normalment no. I tant que era més alta i coberta, segur. Com el que deies tu, perquè la gent no s'hi passava només un dia. No. Com venien fins aquí. No, i tant. Treballaven la vinya durant tota la setmana. Home, si venien carregats, no sé si amb mula o sense mula, però venien carregats com burros. La majoria sense, la majoria a peu, amb el cabàs a l'esquena i cap aquí. Doncs imagina't. I el pa i arengada. I a més tenia l'avantatge que li podien deixar el càvec. Sí. Però l'hi trobaven. Sí, ara deixau-ho. Ja veieu que no hi havia pa. Sí, era per anar en aquest terreny, Joan. Sí, sí. Aquest pont el van fer per anar en aquest terreny, perquè hi havia el rec. Normalment rejaven, ara no regen gaire, fa molt de temps que no regen. És molt maco, aquest pont. Bueno, ara, gent, estem en una altra contrada, sempre a la recerca de la pedra seca. I ara us ensenyaré aquests dos galifardeus que m'acompanyen. Hosta, de veritat que costa, eh? Sí, no? Fer-los a formar. Ja li fot dir que clar. Cada vegada està més inclinat. Fa després, però no m'acosti. Si no veig, no. Ai, Déu meu. Estem perdent forces. Sí, vas bastant bé com has començat. Home, és que ja portem una estona, eh? Tenen tot el temps del món i si veieu el grop que està pujant, sí, ens sembla que acabarem xops. Sí, haurem de buscar xupluc de pedra seca. Sí. Portar per aigua? Això cada vegada és més negre. Xubasqueros hauríem d'haver portat. Que no se'ns mulli la barra de pa, perquè si no després farem sopes de pa, en lloc de bocates. Vinga, vinga, som-hi, anem cap a Sant Silvestre. Que queda res, queda tot plegat un parell d'hores. Res, ja res. Vinga. Bueno, he arribat jo a Sant Silvestre. He arribat jo, perquè els altres encara els hi queda una estona, eh? Els hi queda una estona perquè, com us he dit abans, escolta'm, caminen de pas de tortuga. Però bueno, em sembla que allà ja els veig a venir, ja els veig. No, i és que ja fot mitja hora que estic aquí, eh? Escolta, pararem o no a esmorzar?
Ara, ara pararem, pararem... Això es va complicant, eh? Sí, ara pararem taula, vols dir? Sí. I menjarem una mica, a carregar una mica d'energies, eh? Perquè encara no estem, nois? Home, no, ja ho sé que no estem. Però potser no podrem continuar avui, amb aquest grop. Ho haurem de deixar-ho per un altre dia, em penso. Aquest vi me'l fareu suar. Ui, que pinta mal això. Ja en podem fer via. Bueno, hi tornarem, tot una altra excursió. Vinga, doncs. Ara plou. Sí. En Joan ha dit que no plouria, doncs ho ha endevinat. Tu, en vez de preparar els bocates, el que fas és obrir el vi. Home, jo obro vi, home. Que és la, perquè jo tinc no, set. En Nan li farem preparar el... Ell és el xef de la colla. És el xef, doncs li farem preparar... Jo vaig obrint el vi. No, no el tapis, no. Aquest és el que ens ha deixat, ens ha donat en Vicenç, no? Sí. Conereu? No el tapis. No, no, tens raó. Tenim clar. Nan, tu ets el xef de la colla i has de preparar els bocates, eh? Farem pa amb formatge, no? Formatge i fuet i... I tant. Tallarem el pa. On estan? Amb el paper. Ah. No, se'ns els emportarà el vent. Se'ns els emportarà. No, i posarem això a sobre. El què? El vi. Posarem el vi, el formatge. No, jo em pregunto per què serveix... Ah. Perquè ara tallarem el pa aquí, no? Va bé. Formatge. Vinga, formatget. I aquí fa renega. Oh, oh, oh. Mare de Déu, senyor. Sobreçada. Mira, ai, que por. Fuet. Hi ha una mica de tot. I això havia de ser un piscolabis, eh? Però ja veuràs... Ma, això és una bona esmorzar de pagès. Acabarà sent la gran això buf. Això hauria ser... Amb la pel·lícula. Això havia de ser, sí. Vinga. Això havia de ser allò. Vinga, sí. Doncs vinga, som-hi. Sí, és molt baix. Tots hem fet el mateix. Em sento poca cosa aquí, sentat. És que clar, trobo que la taula és molt alta i el banc està molt baix. Ho obrim així, no, nois? Sí, és embolicat. Això, jo no sé si agrada aquest tipus de formatge. A mi sí, no? Molt baix, això. Bueno, que aprofiti, gent. Queda content. Ara m'ha fotut el pa a terra? No. Ah, bueno. Què ha caigut? El fuet, jo te'l collo? No. Bueno, ens ho hem merescut, eh? Les coses com siguin. Impressionants les construccions aquestes de pedra seca. Crec que... Sí, noi. Està molt bé, eh? Unes construccions que encara duren, eh? Avui en dia hi ha edificis que cauen i en canvi això de fa... que és del segle XVI, XVII, això? També. No ho sé. És que és de temps immemorial, perquè la gent... La de mitjà ho feien. A la zona nostra tothom vivia del raïm i de l'oliva, de l'olivera. Que van allà dalt. De totes maneres, hem de recordar que la gent que fa aquesta ruta s'ha d'anar equipat, eh? Ah, no, sí. No és allò de anem a fer una passejada, no. Anar equipat, hidratar-te, anar ben calçat i abrigat, i si ho fas a l'estiu... I una bona carminyola de vi. Sí, com l'hem fet nosaltres. I el pa de cantiget per fer bocates. És que hem d'estalviar l'aigua, eh? Exacte. Mira. I quina millor raó. Aquí... M'has insistit en el tema aigua, però jo sóc més del vi. No, per dissimular. Ah. Tallant fuet. Anant de carn i en temps molt, però del temps em sembla que no. No sé, si tu em vas trucar ahir que plouria, no, que no sé què... Que... Ja ho veuràs. Encara no m'he acabat, eh? Que m'he aixecat al dematí. I cony, que hi ha en Joan. Ara sembla que plou. Ara comença, no, comença, no. Comença. Quatre gotes, res, encara no serà de, res. Encara haurem de córrer, ja veureu. Jo ja he guardat el mòbil perquè li anava tota l'aigua. No s'ha per res. No. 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 No ja va bé que plogui. Doncs podria esperar un rato més, ja. No? Sí. Va bé, home. Mira que fa 3 anys que no plou. I hem anat a triar el dia que plou. Perquè els telespectadors ens ho demanen. Ja, mireu el sacrifici que fem, per aquest programa. Home, jo crec que després de Carnaval ja hem perdut tota la credibilitat. No serà res, eh? No,
Això, això és un avió. Bé, quatre gotes. Quatre gotes. No, si encara... Sort que ho tenim a prop, eh? Encara quedarem sitiats aquí, ja. No fotem conya, aquests dos. A veure... Jo més que res que amb el cabell mullat se m'arrissa i no seré... semblarem Michael Jackson. Mira. Oh. No, conya, aquella vaca, quin escàndol, no? Sí. A mi m'emprenya perquè m'entraigui el vi. Sí? Jo no, perquè em cau aquí, a l'arbre. Mare meu, mare meu. Bueno, aixequem el campament. Podesia. Ara he descobert tot el tinglado. De mallar, perquè no hi... menjarem pa amb aigua. Putada, això. Bueno, ja veieu, al final he hagut d'anar a xucluc, eh? O sigui, les prediccions de Nan... No. No. Ah, però res, perquè són covards. Són covards que escolta. Home, mira. Surt del sol. Cau en comptes. Què diu ara? Sí. Però no havia de ser gaire res. Eh? Quan es feia la plet, jo m'hi havia banyat, eh? Què dius? I tant. Devia ser molt petita. Bueno, però vull dir que baixava l'aigua. Ah, sí. I ara? Bé, estava plena, la Ribera estava plena de basses. Però vull dir... Està parlant del temps de Napoleón, padre. Home? No. Però que és una pena, això. Els primers anys que pujàvem... No, sí. Ai. I tant, ja s'hi havia aquells peixos. Sí. Jo els havia vist. Peixos? Sí. Barbs, aquells barbs grossos. Clar, tu ets més gran que jo. Una mica més. Aquest primer any que us deia, us explicava que varen pujar totes les colles de Llançà, de Vilamanisca, del Port, que estava ple a vessar. Com que de la gent es feia el menjar, cada colla feia el seu menjar, el pare Sar va agafar músculs, això, us ho dic perquè m'hi heu fet pensar en això de les basses. I més amunt de la capella, amb una bassa d'aquelles, i va tirar una vintena de músculs. Ja et veig a venir. Oh. I va venir cap aquí i diu, tia, és molt estrany, això. És molt estrany. He anat aquí amb on, diu, està ple de músculs. Era l'hòstia. El Sart era l'hòstia. Era boníssim. O no? Tota la gent va anar allà a mirar els músculs, allà, els havia posat ells. Vaig passar puros, perquè de veritat que amb la gentada que he vist que no, tot, estava tot col·lapsat. Com a tu ja. Els encantava la gent allà aquí, allà, feia molt de poble. Ara ningú té temps per res. No. Que veritat. I la vida de la gent s'ha individualitzat molt. Sí. Que bueno, no sé si és bo o dolent, però... Jo em sembla que és dolent. Jo em sembla que és dolent. I després de la pandèmia han pitjorat. Sí. Doncs sí. Cada un va per lliure, cada un va al seu rotllo. Jo tinc l'esperança de que diuen que s'ha de tocar fons per tornar a pujar. Per remuntar? Tinc l'esperança. El problema és que si quedes en el fons, saps? No sé, jo no ho veig tan clar. Ja, ja. Veig que la societat ha canviat molt, eh? Sí. Cuidado, cuidado. Espera, que ara va de Tomàs Molina. Ara has sortit de plano perquè he anat a veure si plovia. Mira, allà ja surt el sol. Diu que surt el sol per allà. Ja va bé perquè per on hem de tornar? Ah, sí. Molt bé, Ali, això és el que es té que fer. Home. No s'ha de deixar cap residu i trobar-ho i deixar-ho tal com... Sí, no, i tant. Segueixo les indicacions dels amics de Sant Silvestre. Exacte. Deixeu aquestes instal·lacions tal i com les voldries. Està llopat? De llençar Sant Silvestre, passant per la roca... Agafarem gana. Jo m'he pujat a la roca, quasi bé. I tant. La veritat és que sí. Perquè m'heu parat, però... No, anaves molt embalada, eh? Jo em volia fer la foto sobre la roca i no m'heu deixat. Anaves molt embalada, ja ho he vist, eh? No, de matí t'he vist, sí, que estaves potent. Sí. Ara ja has puixejat una mica. Home,
Bé, jo crec que fins aquí la nostra sortida d'avui, perquè tot i que no ha de ser res, segueix ploguent. No, és que no podem més. Bueno, a part. La pluja és l'excusa, però... Bueno, jo m'agafo a la pluja, tu agafa't el que tu vulguis. I ara encara hem de tornar, que és el que estic jo patint, però vaja. A veure si ho aconseguim. No, l'avantatge que tenim és que fa baixada. Ara sí, això serà fàcil. Hi ha una cosa que tinc que dir. Si els nostres amigues i amics veuen això, és perquè hem arribat. Hem arribat, ens ho hem passat bé, i jo recomano aquesta ruta de la Pedra Seca a tothom. I crec que n'hauria... La continuació, poder avui no podrà ser pel temps, però sí que hi ha d'haver-hi una altra excursió d'aquest tipus. Vinga, doncs animeu-vos i feu-la, que és molt interessant. Adéu-siau. Adéu.